Temps de descompte. Bona tarda, Tiana. Benvinguts una vegada més a Temps de Descompte. En aquest programa comentarem, com sempre, una mica d'actualitat per sobre, perquè profundament ens falten coneixements per fer-ho. Sí. I comencem... Uepa, quin estrany més estrany que m'ha fet la auricular ara mateix. Sempre fan estranys al principi, sí, no sé què passa. Últimament. Bé, com dèiem, com hem de començar a parlar una mica del Barça, i és que vam veure un 4-0 contra el Getafe, una notícia realment insòlita des de que va arribar Xavi a la banqueta. Però bé, sembla que tenen ganes de celebrar gols, el qual crec que és una de les coses més destacables, no? Que vulguin marcar, doncs ja fa que puguin fer alguna coseta. I que entrin. I que entrin, correcte, molt més sorprenent encara. Però molt més important que el que vam veure en aquest partit del Barça va ser la victòria del Tiana contra el Masnou Atlètic. Recordem que el partit es va reprendre aquest dijous, quedaven 10 minuts i escaig per jugar, i no només van aconseguir la victòria, recordem que el resultat ja era de 1-0 quan es va suspendre el partit, sinó que a més van marcar el segon gol que certificava la victòria dels de casa. Així doncs, visca el Tiana una vegada més, com sempre, i benvinguts novament a Temps de Descompte. Pol, com estàs? Bé, bueno. No, bé no. Fins la polla. Sí, cansat avui, estic cansat. Sí, avui em sembla que no estem bé cap dels dos. No. I a sobre ens falta el tercer en discòrdia. A veure si arriba o no arriba, no ho sabrem. Quina hora és? Jo ho veig complicat, Molt complicat, però bueno. Si arriba, doncs ens alegrarem, i si no, Sí, no? doncs estem tu i jo. Efectivament. Tampoc ens farem fàstics, ara. No. Doncs mira, si et sembla, començarem parlant del que menys ens importa, i així doncs, ens ho traiem de sobre i ja després podem centrar-nos en tot el que sí que és rellevant, i és la Copa del Rei, no? Un torneig que bé. Pensava que anaves a dir el bàsquet. I dic, vinga, fota-li. Sí, no, tenim tema de Copa del Rei, perquè com no estem, doncs tampoc ens interessa gaire, no? I si estiguéssim realment, bé, fins a cert punt, no? Més lleig, Mallorca a la final, tio. Jo sincerament anava a començar dient, bé, podem celebrar una altra Copa del Rei de l'Atlètic de Bilbao? Sí. Sincerament anava a començar així, dic, bé, anem a donar un d'això, el Williams de Bilbao. Un vot de confiança. Li podríem dir al club. Williams de Bilbao. Una mica sí, Que bons que són els cabrons, Jo el de Nico, tio, de veritat que... L'altre dia ho estàvem parlant a la bodega. Aneu a la bodega. Mola més que el Tiriti. Però a veure que... Quan van quedar 3-0, no? Contra l'Atlètic de Madrid. L'Atlètic de Bilbao, l'Atlètic de Madrid 3-0. Jugant a Sant Mamés. Sí, correcte. És que no el vaig veure aquest partit, vaig veure el del Mallorca. Jo vaig veure el de Mallorca, també. Del Bilbao no vaig veure. I bueno, partit a penals. Sí. Tenen la final pels penals, si no estarien enlloc. Grande Sergi Darder, cuidado. Sí. Acaba de marcar el penal de la victòria. Sí, Oyarzabal va fallar una que vaya tela. I bueno, jo què sé, el partit va ser molt avorrit. Molt avorrit, perquè Real Societat i Mallorca no juguen absolutament a res. Em va sorprendre que no sortís Darder des de l'inici en el partit aquest, però... Bé, és que en general, a mi em sorprèn també, però és que en general està sent molt suplent. Vull dir... Sí. No sé, un tio que ve de ser mig equip amb l'Espanyol, d'acord, que pot haver baixat, que l'Espanyol és un equip que tenia moltíssimes mancances. Però, cony... Darder no era una d'elles. Aquí està, vull dir, era de lo poc que t'aguantava l'equip, no? Vull dir, era Darder i el que tenia a dalt, Joselu. Sí, i mira on ha acabat l'altre, el Madrid. Correcte. I tens a Darder al Mallorca sent suplent i Joselu al Madrid. Vale, sent suplent també, però collons, al Madrid. No, va jugar bastant aquest any, Déu-n'hi-do. Sí, no han trobat a ningú nou tampoc, llavors l'havien de fotre, però ha jugat bastant i no ho ha fet gens malament, José. No, que va. Sincerament, jo sóc Ancelotti i per mi Joselu seria titular. Més que res, perquè per la manera que té de jugar al Madrid... Els hi va molt bé. Sí. Els hi va molt bé. Tenir un tio allà que no ha de sortir de l'àrea, no ha de caure en banda... I que quan arriben les pilotes a l'àrea les clava, tio. Alguna en falla perquè, bueno, l'Espanyol passa factura, però clar, tio, flipes. Sí. No, i aquesta capacitat, no? En qualsevol moment que no sàpigues què fer, balón alto a Joselu, tranquil que la baixa, perquè és que t'ho baixa tot el cabron. Em sap greu que no estigui la Real Societat a la final, tio. És morat una final Real Atlètic de Bilbao. La veritat que... Una final basca de la Copa del Rei. Hosti, és que era d'estar parant al camp, Sí. Jo trobo faltar les finals d'Atlètic de Bilbao Barça, tio. I les xiulades a l'himne i aquestes coses ja s'estan perdent, tio. És que era el millor, jo crec, que els dos equips que més copes de rei tinguin, siguin Barça i Atlètic de Bilbao, era això. Era el fet de dir, coi, sent el títol del rei, que sempre estiguin dos equips que els importa una puta merda el rei, no, tot el contrari, sinó que a més el xiulen, no? Sí. Em fotia molta gràcia, la veritat. Bueno, no veurem a la Policia Nacional traient samarretes grogues aquest any. No té pinta. No, quina pena.
Els de Mallorca són molt fatxes, potser un duel ahí, o sigui, poden haver-hi pinyes, també. A Mallorca són subnormals, no són patxes, tio. Correcte. Són Bueno, jo crec islencs. que es podria fer un gràfic, no?, de si són més subnormals o més fatxes. Fem una prova, portem a dos mallorquins i els hi fem un barem. Sí. Hi ha mallorquins a Tiana. Pues algun hi haurà, Algun deu haver-hi, no? Segur hi ha algun. Puto Rudi, tio, va marxar ja. Ara què, tio? Haguessis vingut, Rudi, tio, ara ja no. Cau la puta. De Madrid no et portem. Pues això. Pues bueno, una final de merda per una copa de merda. Correcte. I ja està. Ja veurem si Nico Williams fot un altre partidazo, pues serà lo divertit que tindrà el partit. Molt bo, tio. És molt bo, tio. I no surt d'allà el cabron, Mira que ha tingut ofertes, però es queda allà en el Bilbao, Ha renovat fins 2027, no? Sí. Sí, o sigui, ja que la gran part de la seva carrera l'ha fallat. Correcte. Sorprèn, la veritat que és d'aplaudir perquè actualment és estranyíssim casos d'aquest estil, tio. Realment és el que feia abans la Lliga Espanyola, pues, unes millors lligues del món, no? El fet de que deies qualsevol equip potser era més barat, però tenia algun jugador que deies aquest tio és una màquina. I actualment, la veritat que s'ha perdut moltíssim, això. Però és que aquests dos, tio, l'Iñaki i el Nico, tio, a part de que fan cantera, saps, i fan club, que també el model de club que tenen a l'Atlètic de Bilbao mola moltíssim, no? En plan, aquí juguem bascos perquè som bascos i no vindrà ningú francès a dir-nos com hem de jugar, saps? A mi això em sembla, a part de meravellós, que t'hauria de ser una mica obligatori tot, no? Sí. En el futbol. Sí. Que vaya merda de final, tio. És que m'estic imaginant el partit i és que m'estic avorrint ja només d'imaginar-m'ho, saps? Encara que faci Nico un partidàs i... Ho vols analitzar una mica més, no? Vols donar més detalls i dius, no, és que no dona per més, tio. No hi ha per on agafar-ho, o sigui... 21 anys després arriben a una final, doncs molt bé per vosaltres, saps? Però els aplaudeixo per l'espectador vaya puta merda, no? Perquè no podem veure futbol. És que és una final, tio. Veurem un taqui gol de l'Atlètic de Bilbao i molts gols d'Iñaki Williams i de Nico i ja està. Segurament. Però bueno, quan és la final? El maig, no? Suposo, no? Sempre és el maig, no? El 19 de maig. Sí, jo la veritat que quan arriba a la final m'oblido i dic, bueno, ja ho sentiré quan arribi, saps? Sí, però acostuma a ser això, el maig. Correcte. Bé, jo crec que ja hem parlat suficient de la Copa del Rei, no? Més que suficient. Massa i tot, jo crec. Sí, jo crec que ens hem allargat innecessàriament. Home, crec que també tenim un tema, aquest sí que interessa a tothom, o hauria d'interessar almenys els seguidors del Barça, i és la possibilitat de que Xavi, al final, en un moment donat, digui potser no estem tan malament... Si el preci me lo pide, me quedo, no? Potser si les ofertes que tinc són de Qatar, me quedo. Hòstia, espero que no, la veritat. Espero que marxi, tio. Espero que marxi perquè jo un any així no l'aguanto, Un altre any... És que jo, sincerament, quan va dir que aspirava, m'ho vaig prendre en sèrio perquè al final, no? Vull dir, quan ho comuniques com algo ja fet, en principi és estrany. Si dius que et pires... És per pirar-te. Et pires. Correcte. No vinguis aquí a fer el gilipolles. Però ja et dic, és que 2 dies després, ja no dic una setmana, 2 dies després jo ja estava pensant... Aquest cabron no es És pirarà. que és un perro. Un pirro! Pirro! I com més passa el temps, tio, més canta de dir, és que ara està Deco, està sortint dient... Bueno, a lo mejor, final de temporada... Sí, vaig veure, va anar a Catalunya Ràdio, no sé si va ser ahir o abans d'ahir, i el tio dient en plan de... Bueno, és que no hem de buscar entrenador perquè tenim un entrenador, saps? Com que no has de buscar un entrenador? Al juny hem de tenir un tio a Can Barça per entrenar. Sí. Saps? No ens podem esperar al setembre o a l'agost que comenci la temporada. És que l'hem de tenir abans de que s'acabi la temporada per començar a fer una dinàmica, tio. Bueno, això, com pinta això? Que Xavi se queda. Tot apunta. Pues vaya merda. És que tot apunta. Vaya merda. Perquè et pares a mirar i dius, a més, a part de que Xavi ja s'intueix suficientment cagon com per dir, per al final em quedo. I que directiva també està en una situació que només per no haver de pagar més del compte. També ho acceptarà, segur. Perquè si guanya la Champions i al final quedem segons a la Lliga, que se ficaria 3 punts del Madrid guanyant el Clàssic que és d'aquí poc, el Clàssic, no? Sí, en teoria sí. Un mes o així, no? Falta poc. I acabem fent un bon paper a la Lliga. Tu li diries en plan de queda't? Jo no. O li diries no em serveix? Jo... El que has fet no em serveix, la Champions me la xupa. Sí que li diria el rotllo... Gràcies. Sí, tus huevos de... Tus huevos cataris? Sí, tal qual. De tot i fer la pena que has fet, arribar a Champions i guanyar-la, i al final una Champions més que tens, sempre és valorable. Però al final el que m'has demostrat, la teva part d'entrenador, a mi no em convenç per molt que guanyis la Champions i per molt que remontis la Lliga inclús, saps què vull dir? No? És que podries guanyar els 2 títols, que no passarà,
I tot i així, diria... La Lliga és molt, molt, molt complicada. Sí, és massa irregular el Barça per guanyar aquest títol. La Champions, tio, no sé, tinc una petita esperança d'algú, tio, no sé per què. Perquè no són tants partits i al final tampoc hi ha tants equips a la mateixa Europa que diguis, hòstia, quina por. El Madrid. El Madrid. Però el Madrid per què és el Madrid? Perquè tampoc és per com juga, és perquè saps que al final... Jo per com juga, sincerament, tampoc... Hòstia, juguen molt bé, tio. O sigui, que es podreixin en la pitjor de les seves putes misèries, saps? I que si se'ls enfonsi a l'estadi, però és que juguen molt bé, tio. És que tenen molt bons jugadors, tio, molt bons jugadors. I fent les coses molt bé, en plan, jo tinc un tio jove com Tchouaméni o com Valverde, això sí. però el fico al costat d'un tio com Kroos i com Modric durant 5 anys, 6 anys. Ara Kroos i Modric se'n van i no es nota la diferència. Correcte. Saps? Que després et surt Modric i carda un golàs. Sí, vale. perquè no deixa de ser Modric i és perquè és boníssim el cabron. Però... Clar, si nosaltres haguéssim ficat dos mitjos de futur en projecció al costat de Xavi i Iniesta, tio, és que el problema que tenim al mig del camp ara no el tindríem. I Frenkie de Jong ens va sortir putarrana, saps? Sí, això ha sigut mala sort. Llavors, joder, una mica d'anticipació a la jugada. Si ara estem fent això però amb l'entrenador, doncs ja et cagues la temporada que ve, saps? O sigui, si no podem portar ja un entrenador per dir-li, mira, què ens passa, soluciona-ho, que no vingui, perquè portaran un altre imbècil que no farà res. Sí, I ens cargarem un altre tio, saps? I ens cagarem amb la puta tot l'any, doncs... Tenim comunicació del tercer Discord i Ayuk està tornant, Buf. Si posa... Bueno, depèn de quina... Bueno. Les rondes són molt putes. No, Ayuk, millor arribar sencer que no arribar d'hores. Doncs sí, tornant a això... Hosti, espera, que ara m'he quedat aquí, m'he perdut amb el que estàvem. Anava a dir alguna cosa més. Del Madrid estàvem parlant. Sí, del Madrid. Sí, això, correcte. El tema de renovació, correcte. Això, que a mi el que em sorprèn molt del Barça, i ja ho estàvem dient en el seu moment mentre es veia que estava passant, que diversos jugadors dels que eren claus, com Busquets, que ara mateix segurament és el que més es nota que des que ha marxat l'equip no sap jugar. Sí. Un Alba, mira, ha sigut un lateral brutal en la seva millor època, però al final és un lateral, saps? Vull dir, jo què sé, pots tenir un lateral que jugui com Alba, pots tenir un lateral que jugui una altra cosa, igualment no passaria res. El Barça no té cap, ni un ni l'altre. En teoria sí, no? I tenim un Cancelo que està de puta mare a aquella banda i no el posa. És que és increïble, tio. És que és increïble, tio. És que sobre sempre que he jugat a l'esquerra ha sigut de dir, conyo, aquest tio és un puto màquina. Ho fa bé. I ara hi ha el Pau Covarsí, el pobre nen aquest, tio, que és que quina mania del puto club aquest d'agafar els xavals i fer-los déus. Este tio serà Piqué, i si després no és, què? I la decepció que t'emportaràs tu, Taruc, vols deixar el xaval que creixi, tio, i que jugui, joder? Piqué amb 16 anys no sabíem ni qui era i encara l'havies d'enviar al Manchester. Bàsicament, encara l'havies d'enviar al Manchester i que tornés. Vull dir, es que lo tiene todo, sí, però tot de què? Lo que no tiene son los años, això per començar. Saps? No té experiència ninguna, tio. No pot ni veure, tio. Va a un bar i li demana el carnet, saps? Vull dir, què m'estàs dient? És que no, hi ha coses del Barça que no les entendré mai, tio. Jo anant al cas de Busquets que deia, m'ha semblat super heavy, l'anys que vam estar veient com començaven a passar una mica els anys a Busquets, que després va tornar a un nivell molt alt, però es notava ja. Aquí o sigui, no crec que tornés a un nivell molt alt, simplement que el nivell del Barça va baixar tant que l'únic que destacava era ell. Però el tio no pillava ningú ja, Els seus últims anys el veies i feia una mica de pena, pel camp, en plan d'ahir. Els paràmetres en un FIFA, en un Pro, haurien de ser de velocitat 20. Quina lentitud se li va acumular les cames al cabron, Molt heavy. Mai havia corregut, però és que ara ja era algo espectacular. És que no arribava, tio. Ficava per seguir algú i no arribava mai, tio, a la pilota. A sobre, si t'hi fixes, Busquets feia una cosa molt estranya, que quan no arribaven, jo d'intentar moure les cames ràpid, feia les zancades més llargues. Ai, que sí, fem-me cas, que soc molt alt, jo, no? Que de dos arribo, saps, tio? No. No, Sergi, era fatal. Tio, els dos últims anys de Sergi Busquets, que ja és el que et dic, vam pensar que pujava un altre cop al seu prime, però era el Barça que baixava... Evidentment el prime estava clar que no havia arribat, no? Però sí, del que podíem veure, segurament el que més tenia cara Lluís, almenys. Però això, en cap moment, mentre veies que Busquets es feia gran, has portat un jugador que diguessis, mira, aquest tio jove aprendrà a jugar de Busquets al seu costat, no? De dir, el que dèiem del Madrid, d'estar 4 temporades, 5 temporades al costat de Busquets, més suplent, de tant en tant alternant titularitats a la Lliga, perquè no fotem, tio, a la Lliga. Ho has de fer, són molts partits. I que la Lliga Espanyola hi ha un munt d'equips que pots jugar amb el Barça B, saps què vull dir? Que no... És que clar, fots a mirar aquesta temporada jugant amb el primer equip, diguem, amb els tops dels tops de la plantilla, i et ve el Granada i t'encarda 2, et ve el Getafe i et guanya, o t'empata, et ve no sé qui... Empat, no? 1-1? Sí, no me'n recordo. Clar, és que et ve el Villarreal i te'n fot 5, saps? I dius, però si estem jugant amb el primer equip, tio, que són les estrelles de l'equip, què està passant? És que si hem... Al Villarreal, I a casa. I si hem marcat 3 gols.
Increïble. Com pots marcar 3 gols a casa i perdre 3-5, tio? És que... Són coses de Xavi. És que és increïble. I ara, li cardes 4 al Getafe o 3 al Getafe i ja ets el puto amb un altre cop 4. Vés a la merda. És al·lucinant. Tio, per favor, És saps? al·lucinant. És que no, avui es comença a veure tota la feina. Avui, després de 2 anys, avui es comença a veure la feina, tio. Vés-te'n a Qatar un altre cop. Espero que no... Si renoven a Xavi un altre cop, deixo el futbol moderno i de posició i me'n vaig veure el futbol de barri de per vida. Ja a tope. Sí, deixo el club. Penjo la samarreta. Penjo la samarreta. Saps? La de Xavi, saps? La penja a casa com... La tinc, la de Xavi. Has matat el club, saps? Has matat la meva passió per aquest club, saps? Cabron. I si algun dia em trobo no sé, m'aproparé al Botafumeiro o a les Ries Baixes, a algun... Saps aquests típics restaurants de Barcelona on van tots els directius del Barça? Sí. Doncs m'aproparé un dia allà a dir-li a la porta, tu ets subnormal o què, tio? Com el renovis, tio, deixo el Barça, el deixo d'una, I vindré aquí a fer de supòrter dels rivals. Efectivament. Que sé, alguna cosa així. Sí. És que al final, tio, jo no deixaria d'apoyar el Barça, de recolzar el Barça, per recolzar el Madrid, per exemple, perquè no em surt. I menys amb un Vinícius que escriveix de cara, tio, i és que no. No ens passem. No. Però d'aquí a que qualsevol equip que jugui contra el Barça i que no siguin així... Uns fatxes de merda. Correcte, bàsicament. Quin equip? Bona pregunta. El Girona. Mitchell, Jun. I espera't, que a Girona hi ha molt de cabron també, Hi ha molt de fatxa català, per allà, Ja, quan comencin a tenir més pasta, comencin a pujar el número de socis, es veurà la veritable cara dels gironins. Ja veuràs, ja. De moment només estan els afèrrims seguidors, que són els bons, però ha d'acabar-se una mica el temps. Hey. Et puc portar un tema, tio, que estic molt en discòrdia. Les samarretes de futbol, tio. Les samarretes de futbol? Estic molt en discòrdia amb això, amb aquest tema. No pot ser que siguin tan cares. Hòstia. Hem de fer un algo, ens hem de mobilitzar una miqueta, perquè no pot ser que et toquin 80 o 90 euros per una puta samarreta. O 100. Però és que el meu cunyat va estar veient la final de la Copa del Rei de bàsquet a Màlaga i té com a tradició portar-li una samarreta al meu nebot, saps? D'allà on va, saps? Pues si se'n van a Berlín, pues a Unió Berlín, saps? Està guapo, això. I li va portar una del Màlaga. El Màlaga ara mateix està a segona B, vale? I venen les putes samarretes a 80 euros, tio. Les samarretes del Màlaga? Del Màlaga jugant a segona B, 80 euros, tio. I dius, però escolta, escolta, això ha de ser... Hauríem de fer una llei com els joguers, en plan de... A primera, d'aquest preu a aquest preu. Sí. A segona, d'aquest preu a aquest preu. Segona B, regala-la, tio. Saps? O sigui, primer, qui vol la teva puta samarreta? O la fots, jo que sé, 20 euros. Clar, tio, un preu... fes afició, jo què sé. Sí. Pues això, les samarretes, les entrades als partits, totes aquestes merdes, tio, s'hauria de començar a regular ja d'una vegada. Et pares a mirar i realment si ho analitzes té encara més miga del que sembla, perquè quan deuen cobrar els jugadors del Màlaga segona B? És que... Vull dir, quina família de jugadors del Màlaga pot, entre cometes, permetre's anar-se gastant 80 pavos en samarretes? Pues no crec que gaires, vull dir, per poder pots, no? Però et compres una samarreta que et costa 80 euros per anar a veure el teu equip, però que està a segona B. Clar. És que és molt fort. Que la Rosaleda, ¿no és? Crec que sí. Sí. Que la Rosaleda, tío, un campo emblemático, tío. Xuga amb els ous, l'emblemàtic. L'emblemàtic són 80 euros per una samarreta, tio. Això sí que és emblemàtic. No, fica't el nom, 25 euros més. Caga't els collons. Però, tio... Sí, és que me'n recordo l'última vegada que vaig anar, que eren algo així com 90, del Barça, 90 euros, sense res, 10 euros més el nom, 10 euros més el número, que dius, aviam, tio. És el mateix, no? I que és un puto plàstic de merda, tio. No, però és que el tècnic enginyer de la planxa 4 anys de carrera, per saber estampar els noms de la samarreta. Que vas tu o vaig jo i ho fem. Vull dir que no té cap puta mena de dificultat. No, amb això estic molt cremat. Quan em va dir 80 euros una samarreta, però què dius, tio? I la dels nens 65, i jo, però què dius? Però haver-li comprat, jo què sé, Màlaga sencera. Que és al·lucinant. Sí. Cago en la puta. Bueno, ja, perdó per la No, m'agrada. La veritat que és una cosa que no havíem tractat en aquest programa i... És que pensen que som rics, tio. És per flipar, sí. O sigui, el futbol es pensa que els que mirem futbol som rics, i no, tio, no. Paga Movistar per veure-ho tot, espera que després potser hi ha un partit que te'l donen per Dazón i diu, vale, que també he de pagar. Que abans Dazón eren 9 euros al mes, però és que ara són 38, saps? I dius, anda, aneu-vos a cagar la puta vida. És un pastón, Daniel Dazón, perquè ara ho té tot. Clar, té tot. Té motos, té Fórmula 1, té tot, saps? Que semblen de tio. Hòstia, deixeu-nos respirar una mica, tio. Vols anar a un partit? 80 euros, allà dalt. És l'hòstia. Però, tio... Després, si en un bar fots un decodificador d'aquests pirata, encara et venen a fotre el pal, saps, de poli.
Tu saps el que paguen els bars per ficar el futbol, és un tio? pastó, no ho sé, però sé que és un És pastó. un dineral? Sí, és un pastó. Però un dineral, no, és que et fas dir que costa meva, però si venen 4 putos gats a veure el futbol, si ningú mira el futbol, És ja. que sobre això, és que et costa el mateix fer-ho en un bar en un lloc supercèntric de Barcelona que s'omplirà a rebentar que fer-ho aquí. I tampoc s'omplen els bars per veure el futbol, ja, És que la gent no mira futbol, la gent. No com abans, que va. No, tio, jo me'n recordo clàssics al casal, tio, Està a rebentar. de que si el partit era a les 6, havies d'anar a les 4 per agafar lloc, tio. Correcte. I arribaves allà i ja hi havia gent. Correcte. Amb el seu lloc ja agafat i amb totes les seves cadires muntades. I és en plan, ui, l'hòstia, saps? I anava a Badalona, que jo què sé, el número de bars evidentment és més gran. I tots plens. I a tots el donaven. Saps? Ara el donen a 3 i omple un, potser. No pot ser, estem anant per mal camí, gent del futbol, això no pot ser. Sí. Ha de sortir un imbècil com en Piqué o com l'Ibai, que, bueno, encara pitjor per mi, a inventar-se una competició com la Kings, Queens, i posar normes estranyes, que si cromos, que si partits curts, perquè els xavals d'ara no poden estar pendents tantes... Aquest argument d'aquests xavals d'ara no poden mantenir la concentració durant 90 minuts... Però és que és molt cert, això, Conyo, però després foten 5 hores seguides jugant al Fortnite. Sí, però perquè estan allà ficats, saps? Però si és d'algú visual, per ells se'ls hi fa bola, tio. Ja, Fortnite ets tu. Fica'ls una pel·li. No l'aguanten, tio. Els nens, jo al meu nebot, llavors, li fico pel·lis, tio. No vull. Porta 20 minuts i és com el segon capítol quan és, no? En plan, podem canviar ja, però si acaba de començar la pel·li, tio. Però és que, clar, tot el puto dia, coses de 7 segons, és que una cosa d'una hora i mitja se't fa llarga. Però és que ni els xavals petits van a veure el futbol, tio, que estan tots amb el Haaland que no caguen, i després vas al casal i no hi ha ningú. Pues els papes tindran diners i veuran el futbol a casa, però... Joder. Efectivament. Que t'ha de canviar això, ha de canviar d'alguna manera. Però bueno, ja està, ja m'he desfogat. No, quedat bé, m'ha agradat el tema, la veritat que no m'ho esperava això ara. Coses que em venen al cap, pensaments intrusius. Els haig de dir perquè si no em surten bons. Sí, és així, completament d'acord. Fer resum de Champions, cal? Una mica, no? Personalment, encara que sigui allò que dius... Però saps els partits, jo no me'n recordo de cap. Més o menys. També tinc un par de captures aquí per fer... No, jo a Champions, més que res, ho volia enfocar des del punt de vista que dèiem abans, de que tampoc és tan impossible guanyar-la. L'altre dia va haver un comentari que vaig sentir a Esport 3, tio, em va fotre molta gràcia, perquè no sé de quin equip estan parlant, des que estan actualment als vuitens, i salta un comentari de... No, bé, jo crec que un cop a vuitens tots els equips són favorits, no? Aviam. Clar. Tenim un emparellament Manchester City-Copenhagen. Llavors, si tu creus que el Copenhagen és un equip que està ja dient sí, la podem guanyar. I al Barça li vindria... Si passa contra el Nàpols, li vindria o Porto o... Qui era l'altre? Rival de Porto? Hòstia, ja t'ho diré, la veritat que no me'n recordo. Porto contra Inter de Milán, Atlètic de Madrid, correcte. Borussia Dortmund. Borussia està contra PSV. PSV, exacte. Correcte. Mira, Oporto-Arsenal. Oporto-Arsenal. Vale, què passarà a l'Oporto, segur? Bé, de moment, sí, el primer partit el va guanyar Oporto 1-0. Passarà a l'Oporto, segur. És que és el típic equip que si et guanyen el d'anada... Tenen molt bon equip, aquesta gent. Sí, però juguen al camp de l'Arsenal, Sí, aquí està el tema, que l'Emirates, cuidao. Sí, els hi pot passar. A mi m'agradaria que passés Arteta, però estic bastant segur que passarà a l'Oporto. Jo, la veritat, que de la Lliga Anglesa, un dels equips que sempre m'ha tirat més, no sé per què és de petit, són els Gunners, o sigui, l'Arsenal. No hi ha cap motiu, tampoc, perquè és el més real de tots, no? Dels més britànics, no sé, tio. I... Bueno, que quan era petit estava Henry, tio. Ja. És que era massa bo, cabron. És tirar-li una pilota llarga a Henry a 50 metres de la porteria, fer un toque endavant i començar a córrer i dir, ale, ja està, tranqui, saps? Ja m'ho faig jo sol. Però això, al final, sí, bueno, passi Oporto o Arsenal, qualsevol dels dos els podríem eliminar, realment, i qualsevol dels dos ens pot eliminar també. Bueno, la qüestió és que el Madrid ens toca semis. Si passem les dues rondes i el Madrid passa les dues rondes, ens toca semis. I per l'altra banda va el Manchester City, que te'l trobaries a la final. He vist avui un vídeo de la intel·ligència artificial fent pronosticant el final de Champions i diu que el Barça guanya la Champions. La intel·ligència artificial, El Big Data de Xavi, el Big Data dient això. Però clar, hòstia, una semifinal contra el Madrid, és que jo crec que no hi ha res a fer. És que és l'equip que et funa, és l'equip que t'envia a casa. Si fitxem Aguirre, l'entrenador. Però per aquells 2 dies només, en plan... No volem un projecte teu, volem que ens passis aquesta eliminatòria. No està, es pot fer això? No sé, tio, s'hauria de mirar, tio. Hi ha algun buit legal? Possible. No sé, jo ho faria, la veritat, perquè en Xavi no...
En Xavi no arribarem enlloc. Home, potser si li dona un whisky d'aquests a Rafinha abans de jugar... Un whisky i a dormir. Veu 3 porteries i enxufa més, el cabron, saps? Perquè... Mira que jo he sigut... És dolent, és molt dolent. Jo he sigut i segueixo sent defensor de Rafinha, però tot i així... És molt dolent, tio. És que jo crec que juga bé en el sentit d'interpretació de les coses, saps? Interpretació que està passant al seu voltant, els moviments que fa sense pilota, jo què sé, treballa bé. Saps? El veig un bon treballador. Però, coi, per què costa tant fotre entre els 3 pals? I para de xutar amb la dreta, sisplau, tio. Prefereixo que xuti de Rabona a que xuti amb la dreta. Totes aquestes que arriben una mica escurat cap al costat dret. Totes les envia als putos núvols amb la dreta, tio. Perquè és dolentíssim, tio. Però és que xuta amb l'exterior, xuta de Rabona, m'és igual, falla-la així, saps? Però no torni a xutar amb la dreta, tio. És que és malíssim. Vull dir, no... És dolent. Jo no sé com es van quedar amb aquest tio i no es van quedar amb Aubameyang. O sigui... Bueno, és que jo ja et diria que no sé com es queda aquest tio i no es van quedar en el seu dia amb Malcolm. Inclús et diria això, perquè és que dintre... Malcolm era bo, el que passa que no jugava mai, tio, però quan sortia, amb aquell Barça de merda... Jo és que no recordo el Malcolm en el Barça, tio. Bueno, perquè va ser efímer, a més no poder, vull dir, no... Se'l va veure anar i menys, perquè jugava poquíssim, i després ja el van matar, però el tio estava aquí amb 20 anys o alguna cosa així, i t'ho dic que jo el vaig analitzar bastant, per d'alguna manera, perquè em molava. Et molava Malcolm? Em molava Malcolm, D'on venia el Malcolm abans del Barça? Hosti, ni puta idea. A Lliga Brasilenya, em sembla, sí, no? Quasi segur, jo diria que sí. Era que el Flamengo o alguna així era, no? Em sona alguna així, vermell i negre, no? Sí. Dos tigres d'aus. O alguna així. Me pega. És el cumple de Víctor Roque avui, tio. Avui és el cumple de Víctor Roque. Víctor, jugant! O va ser ahir, no sé, 19 anys, tio. Pot ser, 19 anyets, tio. Cara de tenir 37. Correcte. El cabron, saps? Que te'l mira i dius, no sé, ets comercial de Bon o alguna així. I que és bitxo, el fill de puta. Sí, està fort. Però 19 anys, tio. 19 anys, tio. Sincerament, m'encanta. O sigui, de tots els últims fitxatges que hem fet... Jo crec que és el millor. Falta veure'l, evidentment, l'hem vist amb contagotes. Perquè Xavi no el posa. Correcte, tampoc s'entén, perquè el poc que hem vist a Vitor Roque ja el veus millor que Lewandowski. Ara mateix. Però d'aquí a Lima. Sí, però és que d'aquí a Lima, tio. És que no té punt de comparació. No ho entenc, tio. Crec que l'estem liant una mica, però bueno. Liant? No, bueno, ara t'ho diré. Perquè no sé si està la targeta posada, saps? Hòstia, farà molta gràcia si no ho està, és que ja t'he dit que tenia un mal dia avui, que no estava centrat. Bueno, si no, i el que ens estem rient? Correcte, pot passar. Lluc, que sí. Que falta globo, tio, amb la cara de Lluc. Miro allà i no veig a ningú i em poso trist. Bueno. Sí, analitzem una mica més. Sí, el tema que dèiem de... PSG a la merda. És el que anava a dir. Jo m'he fet la meva llista mental dels equips que, al contrari, com deia el paio d'Esportes, que no recordo qui va ser, no poden guanyar Champions. A saber, Copenhagen no pot guanyar Champions. Leipzig són bons, però no pot guanyar Champions perquè és el Leipzig. PSG... Perquè el Madrid els eliminarà. Correcte. PSG no pot guanyar Champions perquè són... El PSG també. Jo crec que la Real aquí donarà el cantè. Això anava a dir. I compta amb la Real, no tinguin el dia platòric i passi. Lazio, Bayern de Munic. No la guanyarà ni la Lazio ni el Bayern. La Lazio, perquè és la Lazio, i el Bayern, perquè aquest any fot una pena que no té cap mena de sentit. I va perdre, pel que veig. Correcte. Hòstia, contra la Lazio, doncs no són feixistes els de la Lazio. Efectivament, nazis contra nazis, sí, aquesta és l'eliminatòria. Inter. Un Inter, ojo, perquè l'Inter són tan perros, tio, que podria ser. És complicat. És que és d'aquests equips... Jo ficaria d'equips que et fan por, Real Madrid i Inter de Milán. Sincerament, em fa més por, inclús Inter que City, no sé per què, perquè City dic, mira... el City. Però el City serà futbol, saps què vull dir? El City és Guardiola. El City, si toca jugar contra el City, has perdut. Però poden tenir mal dia, saps què vull dir? Si el City necessita jugar bé, juguen bé. Ja. Si aquell dia, pel que sigui, jo què sé, saps? Algú s'ha begut un nas de més o el que sigui... Sí, haurem d'anar tallant perquè si no... Bueno... Hi haurà més problemes encara. Sí, anava a dir, haurem de fer tall de la càmera, sí. Temps de descompte. Ja tornem a ser aquí després d'aquest petit tall. Al final eren infundats els temors que teníem. Que infundats no, ens basem en els precedents. Hi ha targeta. Bé, però espera, tio, s'ha d'obrir la birra, tio, com fem el brindis que us follin? Bueno, no sé, a veure si volies acabar de parlar d'això. Estem apalladíssim, Bueno, sí, acabem ja, ves obrint així, ja ho tenim tot ready. Sí, com dèiem, Lazio, Bayern no guanya cap dels dos, Inter, coincidim en que són fills de gran puta i qui sap. I Lautaro és molt bo. És molt pesat, tio. Lautaro és molt bo, A mi, sincerament, no m'agrada, tio. No soc fan de Lautaro. Boníssim, tio. I cada cop que marca dic, per què marca? Saps? És com, para de marcar ja, desgraciat. És molt bo, tio. I després et queda això, el PSV Dortmund. Más de lo mismo, PSV no guanyarà, Dortmund... Dortmund pot donar guerra, però no el veig guanyant una Champions, la veritat. O sigui, l'any que havien de guanyar la Champions la van perdre contra el Bayern. I era l'any. Era aquell any, i l'any passat era el de la Lliga i la van perdre contra el Bayern, i també era l'any. I aquest any s'estan menjant els mocs.
a la Lliga, perquè està Xavi Alonso, que Correcte. Hosti, és un espectacle, això. que no té gaire nom, la veritat, el que ha fet aquest home. I no té gaire nom i no té gaire repercussió inclús aquí, que dic, vale, és la Lliga Alemana, entenc que no sigui el més mediàtic, però coi, que Xavi Alonso, que està no sé quants anys jugant aquí... Home, es parla bastant. Poc, pel que no ha fet, poc. Cada vegada que se'n parla és... Ah, sí, el Bayern de Leverkusen de Xavi Alonso torna a guanyar, És que no poden dir res més, ja. Al principi era en plan, Xavi Alonso, Xavi Alonso, és que Xavi Alonso és que és Xavi Alonso. És que sí, no li pot xupar la polla cada dia. Ha ganat, saps? Sí. Ja està, si la notícia serà quan perdi. Ja et dic, jo mantinc que per mi, si diguessin Xavi Alonso al Barça, encantadíssim de la vida, m'és igual que sigui més merengue que... Pues a mi tampoc em desagradaria que vingués aquest tio, però jo crec que està molt còmode allà on està. I que un projecte com el del Barça no li tira. Ara mateix no. Home, no té més a perdre que a guanyar. Jo intentaria portar un... Cony, el de l'Arsenal, no em surt el nom. L'Arteta. O l'altre que està amb l'Aston Villa, no, l'Unai Emery, no, l'altre, que és basc, tio, Hosti, ara que m'has pillat, tio, basc, però que està a la Premier, també? Sí, crec que sí. Bueno, és igual. És que pels noms soc dolentíssim. No, tranquil. Dolentíssim. I això. I el Barça? I el Barça, bueno... Sí, si fossis de l'Inter, què diries del Barça? En plan de... Ojo? Mira, segurament, si fos de l'Inter, diria el mateix del Barça que sent del Barça o que ha dit de l'Inter. Vull dir que... No, vale, que són uns perros, no? S'ha entès, no? Sí, de dir... Sí. Esteu fent merda, però vindreu aquí i ens encartareu 5. Correcte, podria ser, saps? O ens guanyareu per la mínima amb un partit lletgíssim, però passarà, saps? Serà el dia que marcarà Rafinha, saps? Xutant bé, no sé. Amb la dreta. No ens has curat. Correcte. Serà el dia que entrarà, saps? Picarà el larguero, tio, i cap a dins. Oye, la Champions canvia, no? De format l'any que ve? Hòstia, no fotem, sí, en sèrio. No tinc ni puta idea, tio. Del Mundial de Clubs sí que m'he enterat, però de la Champions canvia també. Crec que sí que ho canviaven, no? No sé si és la Champions o... Hòstia, entraven al doble d'equips i després passa... Sí? Sí, crec que ho vam comentar aquí un dia amb el Lluc, no... Crec recordar. És que em vol sonar també, però la veritat que ara mateix... Que passaven de 32 equips a 38 i després no sé què, i els 8 primers classificats o feien com una lliga i després feien... Alguna cosa estranya, no? O sigui, que el format era raro. Tots jugaven contra tots, o això és la Superliga aquesta que volen fer, o jo què collons sé. Jo crec que és més la Superliga. Jo què sé, és que ja cansa el futbol, tio, al final veure bàsquet. És que com que a sobre només es dediquen a això, fa molt de temps que no toquem res. Anem a canviar-ho. Saps, gilipolles, tio. Ja et dic, el Mundial de Clubs sí que ho entenc, al marge que potser el format el veig una mica estrany també, però... Home, 4 anys és molt de temps per fer un Mundial de Clubs. Correcte. Però sí que entenc la part de dir, coi, el Mundial de Clubs fins ara era una broma, vull dir, per això seria Mundialet, ja havíem arribat a aquest punt. I bé, canviar-ho d'alguna manera perquè sí que realment hi siguin els clubs suposadament més grans del món, no ho veig tan malament, encara que és evident que els equips d'Àsia no poden competir amb els europeus, per exemple, però almenys ja no estàs portant només un europeu, estàs portant, no sé si són... Si ho tinc per aquí, no sé, són 8 o 12 places pels equips europeus. Però 8 o 12 places, si estem parlant que va amb el puntuatge del classificat... Sí, però està separat igualment, és a dir, hi ha tantes places a les quals competeixen només o sigui, els europeus competeixen per classificar contra els europeus. A la Champions. Claro. Clar, però dic, si les 12 places... Són 12 clubs europeus, no hi ha mai la puta possibilitat de que algun arribi lluny. O sigui, el Leipzig o la Real Societat mai arribaran a estar en aquests llocs encara que hagin arribat a vuitens o a quarts de final. Mai. Perquè aquí tindrem en els últims 4 anys... Chelsea, Liverpool, Arsenals, PSV, Inter de Milán i Milán... Atléticos en lloc de Barça... La Lazio aquí, que no pinta una puta merda i... No tindràs ni una Lazio. I d'Espanya, pues això, Madrid, Barça i Atlètic de Madrid. Sí. Pues llavors estàs fent un torneig superelitista, saps? Aquí les grans fortunes entren i els clubs petits us foteu. Imagina't que el Borussia hagués guanyat aquell any en la Champions i després hagués guanyat el Mundial de Clubs. Tio, bé, la xana, saps? Clar, com que el guanyador de Champions sí que entra automàticament, tu podries guanyar la Champions aquest any, per exemple, no? Aquest Mundial de Clubs serà el 2025. Serà el primer en aquest nou format. Tu podries guanyar Champions, jo què sé, el 2022, i això, encara que després hagis fet pena, ja et valdria per estar al 2025 al Mundial de Clubs. Perquè ets un guanyador. Si guanyes la Champions un dels últims 4 anys, ja entres directe al marge dels altres anys que hagis fet. Però jo què sé... Sí, està claríssim. Quants clubs hi ha ara a la Champions jugant a vuitens de final que l'any que ven ni entren per la seva classificació a la Lliga? I la Societat, sense anar més lluny. Real Societat, el Bayern... No està, va segon, però estan superajustats amb el... O sigui, sí, podria passar. El Leverkusen està a 10 punts o 12 punts, sí, por ahí. I des del setè fins al segon estan ajustadíssim. Sí. Clar, tio, llavors dius,
que no li veig gaire sentit el canvi de... I el Mundial de Clubs molava que fos Libertadores, Champions, la Copa... Bueno, és que no sé quina Copa jugar a Àsia, la veritat, n'hi ha... Em sembla es diu Champions també, és la Champions asiàtica. Si no... Asian Champions. Sí, no sé exactament ben bé com es diu, però diria que és algú... Sí, no sé què, Champions, o Champions no sé què. Mira. Diria que sí, que és alguna cosa d'estil. Pues Sí, no. i et confirmo que són 32 equips. Segons això, sí, 32 equips. Vaja, un Mundial de Clubs de 32 equips. Quin sentit té? És que et vindrà un River Plate, saps? Que haurà entrat allà de rebote, et guanyarà la merda aquesta i tindrem els putos argentins durant 4 putos anys amb la puta merda del puto Mundialet de Clubs, saps? Efectivament. No està ben pensat això. No han pensat en que els de peu hem d'aguantar amics argentins que són pesats Hòstia, és que amb no. el puto futbol. És que són molt pesats. Jo crec que són els únics que omplen bars, tio. Hòstia puta, tio, és que de veritat. Hòstia, Bueno. que a Barcelona estem envaïts, tio. Mira, si et sembla, Brindem? canviant una mica a lo habitual, brindarem, seguirem una mica... Bueno, sí, jo crec que el tema del Mundial de Clubs el podem deixar per tancat, i farem la nova secció de Ricky... T'estrenes? Ja has ficat nom? M'estreno. De veritat que no. De No? veritat que no. És el nom de diari. Ja, és veritat, li falta alguna cosa aquí. Falta un... La Ricky Guàrdia, tio. La Ricky Guàrdia. La Ricky Guàrdia mola, en veritat. La Ricky Guàrdia. Sí, quan apareixi és com... Potser apareix cada 3 setmanes o cada 4, però... Bueno, tio. ha tornat. Vinga, doncs fem brindis primer Fem brindis, i ja full-li. passem a lo teu. Dale. Hòstia, es fa raro fer el brindis sense que no vingui del corte, tio. Sí, Sí, és veritat. molt estrany. És veritat. Però bé, no passa res. Pensava que no els tallem. A tomar pel cul. Avui el brindis va dedicat I amb molta pena. amb molta pena, però a la vegada ràbia, perquè s'ha de ser desgraciat per fer aquestes coses. Digue-ho. Pogba, fill de gran puta. Paul Pogba, sí, tu, el que ha jugat al United, que està a Juventus, que abans també havia estat a Juventus i que en teoria havia de ser pilota d'or 4 vegades i que ja passa els 30 o no, però bueno, estarà por ahí. 32, crec Sí, que té, no? o 31. Alguna cosa així. I que després d'una carrera de ser un perro, perquè sent dels millors jugadors del món, qualitativament parlant, has demostrat que ets bo, però et falta la part mental, ara has decidit que per posar la cirera al pastís, diu, conyo, que em sancionin 4 anys sense poder jugar a futbol, doncs em foto de testosterona fins al cul, dono positiu al control antidòping i em quedo sense jugar durant 4 temporades bones que jo, sincerament, al teu lloc potser retirat ja i a prendre pel cul. Pogba, a tu i a tots els altres esportistes de l'estil que heu tirat per la mateixa opció, la fàcil, que us follin. Que us folli molt fort. El brindis que us follin. Miau. Déjatelo soci, primo. És que quins collons, eh? I mira que tenia futur el xaval aquest, eh? Però és que era un puto màquina. Jo me'n recordo veure amb 19 anys de dir aquest xaval, o sigui, jo ho veia com a qui el tingui, qui el fitxi, serà un Sí, però fet diferencial. el pobre xaval aquest també les ha passat supercanutes, eh? Sí. Amb els temes financers amb la seva família i el seu germà el va intentar estafar 10 Correcte. milions de dòlars o Sí, d'euros. filar No sé de què. puta, tio. El teu propi germà, eh? I després... Jo crec que s'ha equivocat sempre en escollir clubs. Jo crec que aquest tio hauria d'haver anat a un PSG, hauria d'haver anat a un Madrid, a un Barça, a un Manchester City, a un Ja. Liverpool, a un Arsenal, no al Manchester United. Sí, és que a sobre ha tingut la mala sort o mala elecció d'anar a equips que sí que són en teoria supertops mundials a nivell d'història, però que... Però en els seus pitjors moments. Correcte, sigui el Manchester Sí. o la Juventus igual, perquè la Juventus també ja fa anys que... A més, va coincidir amb a la Juventus amb Ronaldo. Sí, sí, no? Va arribar a coincidir. Cristiano sí. Ronaldo se'n va anar al Manchester City i Al al United. United i ell va anar. Correcte. Sí, I ara ha tornat a la Juve, no? Estava a la Juve quan el Sí, van sancionar. estava a Juve. Sí. Bueno, estava, sí. Estava. Ara Ara ja ha tomat por culo. És que clar, et passa això amb 30... Això, posa que tingui 32, què tornes amb 36, tio, per jugar o No, ja està, s'ha Ja acabat. està, no? Vull dir... I ningú et voldrà després de 4 anys parats. Bueno, la realitat és que si ets Pogba, a Qatar et paguen, tio. Pues no crec, eh? Vols dir? Tio, que allà tenen diners i els agrada pagar, però no són tontos aquella gent, eh? No pagaran... Què et pagaré a tu? 8 Ja. milions, 9 milions, 10 milions a l'any perquè si fa 4 anys que no jugues? Ja. O sigui, mira Neymar, que fa 2 dies que no entrena Sí, i al final- ja està com una bola, tio. Al final jo crec que ells, més que el rendiment que pugui donar, el que els importa és quan arribis, vendràs samarretes, ompliràs camps i crec que sí que és veritat que això és una cosa que genera dubte perquè després d'això potser la penya diu, a mi Pogba ja m'importa poc, saps? Jo crec que s'ha... S'ha devaluat completament, no? Sí. I no et sorprengui que et salti d'un desè pis algun dia, eh? Esperem que no, la Esperem que no, veritat, saps? O però sigui, sí, que truqui al 016 o el número que sigui, però... Sí, atenció al suïcidi, no? però Sí. És que se li ha anat la vida a la merda, aquest xaval. Sí. I jo crec que no té un puto dur. Vols dir? Que Jo crec tan heavy és, pot ser. S'ho ha fundit tot tant i ha fet tant de francès ric Sí.
que jo crec que no té un puto duro, se li ha acabat el futbol i ja està. I suposo que totes les marques, quan et passa alguna cosa així, No, sí, això segur. et tallen Això segur, això segur. el branding d'arrel. Cap marca esportiva vol que el representi un jugador que està relacionat amb temes de Clar, dòping. tio. Això és Jo què sé, evident, és com si ara surt l'Armstrong, tio, anunciant bicicletes. Correcte. Que haig de fotre merda per poder anar amb bici o com està el tema. Home, amb l'argument de... Iba dopado y aún así la bici aguantaba su ritmo. Ojo, cuidado. Ojo. Hicimos una prueba, no? Vam fer una prova amb aquesta bicicleta i Armstrong dopat i mare meva com aguanta la bici. Un espectacle. Ei. No, mira, sí, després d'aquest petit moment de... Sí, li fotem a la Ricky Guàrdia. Ricky Guàrdia mola. Ricky Guàrdia, la M'ha Ricky agradat, Guàrdia. tio. M'ha agradat. La Ricky Guàrdia. Vols una cançoneta per la Ricky Guàrdia? Una cançoneta així tranquil·la, Marta, així en un moment. Creus que la pots trobar... Una cançoneta així, per fer temps, així, mentre es troba el... Allò que després queda de fondo, saps? Així La com, tiquilla. com de redacció, saps? De diari. Que es noti la preparació que portem avui, saps? Sí, Que anem no, els dos avui amb és- ultra empanats, saps? Avui és... Bueno, No da passa res. doncs ho hem parlat tot, tio. Bueno, menys el bàsquet. Ara el bàsquet per acabar. Bueno, ara... sona Andrés Feliz com a possible reforç que actualment està a la joventut, però si no ho sabeu, si no ho sabia, Riqui, és un tio i és base, crec. És base, Veus? És que efectivament. metre 97. No, no tant. No, de fet és bastant baixet. No sé, fa 83, em sembla. És Què dius? dos I juga a centímetres bàsquet? més baixet que jo, inclús. Anda la hòstia. Sí. Pues això. Resum del bàsquet, això. Andrés Feliz mola, la penya no, i si se l'emporta el Barça, el foteu. Exacte. Ja està. Perquè tot lo bo us ho traiem. Tranquils, que quan tingui 30 i pico us el tornem. Quan li comenci a passar lo de Busquets, no? Que quan corri Efectivament. hagi de fer la zancada més llarga, fora. Efectivament. Cap a la penya. Tàctica ante Tomic, que també s'hi vam fer, vam dir, vinga, tot vostre. Ah, que sí, és igual. Sí, quan d'això tu li fots i jo ja ho donaré com el d'esto, la bandera de... Bé, ahí està, ojo, queda bé i tot, M'encanta. Li diem ara i ens fot just el que havia de ser. Vinga, carda-li. Bona tarda un altre cop a tots els que ens escolten. La Ricky Guàrdia. Darrerament hem pogut veure com la imatge que els aficionats del Barça teníem d'Alexia Putellas ha caigut en picat. Entre la lesió que la va apartar durant gairebé un any del terreny de joc, coincidint amb l'exigència d'una pujada salarial que no acaba de convèncer el club, arribant al punt àlgid de les crítiques quan, recentment, es va oferir ser convocada per la selecció sense tenir l'alta mèdica. De què podem pensar nosaltres, ja en parlarem d'aquí una estona quan acabem aquesta secció. Però el fet és que la jugadora que, per mèrits propis, vam transformar en el símbol del creixement del futbol femení, ara sembla que se'ns ha caigut, i fins i tot que s'obre. Però no passa res, tranquils. Per què ens oblidem d'Alexia? Col·loquem Aitana Bonmatí com el nou Sinsajo i ja ho tindríem. És evident que tenir referents en els que fixar-nos. És molt important, sobretot en el món de l'esport. Però potser ja toquen abandonar aquest fanatisme sec i començar a ser una mica més objectius. Ni Alexia ni Messi són deeses ni déus. Igual que res ens assegura que demà l'Aitana segueixi sent la mateixa que és avui. La gràcia de l'esport és gaudir i patir cada etapa sent conscients que és efímera, sense la necessitat de pujar ningú als cels més alts ni baixar-lo al pou més fosc. Visca el Barça i visca el Tiana. Visca. Visca! La Ricky Guàrdia. Molt bé, tio. Una reflexió, no?, que Molt bé, està ahí de tant, tio. Sí. Ja que no ens publiquen els mitjans, doncs ho diem nosaltres. Són aquells 2 minuts al dia que apareix el Ricky lúcid. Són 2 minuts, o els aprofito aquell moment per escriure o ja està. Sigui el moment que sigui. No, sí, vull dir, hi ha vegades que estic al bar i, hòstia, el d'esto de notes del mòbil... Sortint de la dutxa ja, en plan de merda. I a sobre, com que amb el mòbil estic més lent, ja em vas que em quedo a la meitat i merda, Ja se m'ha anat, no? Ja està. Borrar todo. Borrar todo. Jo havia portat una secció, o sigui, no havia portat cap secció, però ara me l'acabo de treure de la corbata, saps? Hòstia, cuidado, m'agrada. Sí, perquè ja que hem parlat de Pogba, dic, doncs podríem buscar-li feines a Pogba, no? Idees que tenim nosaltres que Pogba podria dir en plan de, doncs podries treballar d'això, ara que no pots, ara que ja no pots ser futbolista per mèrits teus, doncs et portem aquestes idees. Què et sembla? Tu tens alguna? Home, ara mateix la veritat que m'has pillat, però jo anar-li a comprar el tabac a Pogba em faria molta gràcia. Estanquero. Estanquero. Jo el veig, és a dir... El típic que arriba i està amb la música i tot, saps? I que hi haurà gent que es queixa, però tu dius, però si té flow amb la musiquilla i tal, saps? El veig més com figurant de videoclips de negres parisinos cantant trap.
Home, jo crec que aquest és el seu hàbitat natural, ja. És a dir, jo crec que no ho sabem i segurament surà un munt de... A tots. Segur, a tots està allà. És buscar Wally, no? És buscar Pogba del trap, no? Hosti, faria molta gràcia. Alguna més així, jo què sé... Perquè no farem la típica d'anar a recollir cotó i aquestes coses, no? No, això ja passa... Els xistes racistes ja no fan gràcia, no? Ja no fan gràcia. Bé, tant sí. No sé. Hi ha moments per tot. És que té una pinta de retrasat mental aquest nen que no sé ni què dir-te. Sí, clar, jo t'havia d'estanquer-ho perquè dic, a l'ASO ho haurà de passar. I es perdrà, no? I ja no, el faran fora en 2 setmanes, tio, estàs regalant herba aquí. Si no pot tocar números aquest noi, eh? Jo crec que no. Pues trapero, l'hem de fer trapero. Ja ho tenim. Pues ja saps. Pol, Pogba. pavila. Tocayo. Ja ho saps. Has d'aprendre català el primer, després venir aquí i després fer tap català, tio. Només són 3 coses que has de fer, tio. Mira, per tant. Poques, no? El francès sembla català. Bueno, No. no. Francesos que la xupin. Fills de puta. Feia molt de temps que no es cagaven els francesos. Bueno, no. Sí, la no sé, veritat és que diré, sí, és que hem tingut molta feina amb la gent de Quitiana i amb els regidors de Quitiana. Llavors per això ens hem oblidat dels francesos, però putos francesos ara i sempre, o sigui... Sí. Això és com a l'imperi romà, saps? En plan de tant en quant tens un cruce mental que diu puta França, saps? I dius, sí, puta França. Sí, és un més 1 automàtic, no... És que a sobre... No has de raonar res, és més 1. El país és lleig de collons. Home, ja, tot. No, És lleig de collons, perquè l'únic maco que tenen són els putos castellets, saps? Això Però surts del castell i tot el que més és una puta merda. El menjar en si, No, sí. no hi ha per on agafar-lo. És un intent de Mediterrani. Saps? Vull dir, és un intent de que volen ser com nosaltres, però no els hi surt. Què passa, que no vas poder plantar olivers als teus camps francesos, puto retrasat, que has de cuinar amb mantega? Tio, Sí, que inútil. l'únic bo que tenen és la neu, aquesta gent, i se'ls està acabant. I a sobre se la tiren també del vi i dius, bueno, el vi. Bueno, ojo. Però que mires a Catalunya i a Espanya i serà que no tenim vi també, saps? Vull dir... No, sí, vi hi ha tot el món, però bon vi, França amb això sí que fa molt bé les coses, eh? Però perquè són uns borratxos. Putos francesos de merda, home, que sopeu a les 7 de la tarda, què us penseu que sou? És que te'n vas allà de vacances, tio, i te'n vas a les 9, dius, tinc gana. I està tot tancat, Tot tancat. o pitjor, estan tancant, que estan en aquell punt de que tu dius, perdona, taula per 2? No, estem tancant. Ui. Bueno, sí, això l'he contestat. Ulala, des tesors, ulala, la merda. A la merda, fill de puta. No, jo tinc molt males experiències amb els francesos, tio, em queda molt malament. A mi tampoc, tio. Que no sé de què més parlar, que jo no porto secció avui, llavors em queden 10 minuts i no... Queden 10 minuts, hem d'omplir programa, no passa res, tio, sempre hi ha coses de les que parlar. Què pensem de Deco? Perquè, aviam, rajem molt de Xavi, que té tot el sentit del món. Alguns dies també ha sortit el tema a la porta, que també té tot el sentit del món, perquè tant per avariciós, perquè per estar així de gordo has de ser avariciós de collons, de dir, tio, tu estàs menjant per sobre les teves possibilitats. Estàs a punt de rebentar, Joan. Tu no tens gana i dius, no, me l'acabo, saps? Vull dir, tranquil, tio, vull dir, un dia no passa res, vull dir, un dia que dius, hi ha un plat en concret que dius, això, saps, em flipa. Deu xupar els caps de les gambes que fica els ulls cap a dintre. Et juro que has dit, deu xupar els caps de les gambes i el primer que he pensat, abans que ho diguessis, en els ulls fent això. Vull dir, espectacular. És que no té cap mena de sentit. Bueno, Deco. Ojo, espera, que arriba Lluc pels últims 10 minuts. Pues Espectacular, que grande. Pues mira, per fer la seva secció. Que de puta madre. Marta, li pots obrir? Gràcies, Marta. Deco jo crec que és un bon director, és director esportiu, no? Sí, correcte. Correcte. Què passa? Que ha arribat en un moment que el Barça no té presso per pagar res, saps? Llavors, clar, has de comprar or a preu de merda, que això sempre acaba sent al revés, que és que pagues or i t'arriba merda. Correcte. Negocis com amb el que ha fet com Vitor Roque no l'acabo d'entendre, perquè jo crec que un xaval de 18 anys no val 30 milions mai. En el sentit de per la possible progressió que pugui tenir, per el que pugui aportar durant... Vale. Sí, ho entenc. 30 milions, és que clar, són 30 més 30 variables, això poden acabar sent 60, però aquestes 60 milions i podies portar Pogba, ara ja no. Correcte, ara segur que no. Si fos en bàsquet podies portar Kobe Bryant, però ara ja no, tampoc. Menys encara. Podries portar grandíssimes estrelles per 60 milions, però nosaltres estem portant a un tio de Brasil que ha jugat la Lliga Brasilenya, que allò és una puta lliga horrorosa i de merda, i li estem pagant 60 milions. Llavors és en plan de... Tio, és que m'agradaria veure les variables, no me les vaig llegir, però... No, la veritat que no sé molt bé tampoc com cauen. Aquí el tenim! I si tots animem, guanyarem! És el Ricky,
aquí, lo de borratxo, eh? Sí, sóc jo, tio. Fa una setmana que no... Tio, ens queden 10 minuts Molt bé. i són perquè tu vagis lo teu. Efectivament. Sí, perquè ja no sé, hem tingut un moment de crisi de què parlem, loco? Bueno, ja, més que crisi ha sigut un d'això de... Jo no porto secció avui, ja ho hem parlat tot lo de l'escaleta. Bé, tio, esteu animats perquè m'heu de fer una mica de coses. Sí, bueno, jo ara amb aquest, si tots animem, jo m'he animat, va. Sí, Vale, bueno, abans de posar, jo bueno, no tinc ni puta idea del que parla del programa, però ja me l'escoltaré. Vols que t'ho digui? Però... Sí, es diu, amb 20 segons t'ho diu, tampoc... Sí, Copa bueno. del Rei, Ahí està. hem fet la Riqui Guàrdia, està estrenant la Riqui Guàrdia. Puta mare, ja tocava. La possibilitat que Xavi torni o no? Torni, renovi o no? Que se'n desdigui, Bueno, no, que torni, perquè no hi és. No sé on està, però no hi és. El Mundial de Clubs, que ha canviat el format. Hòstia, molt bé. I que us hem tornat a robar un altre jugador des del Barça Bàsquet. Encara no està robat, està en procés. Que és Andrés Feliç, El Feliç també. base, que us el pisparem. Sí? I us el tornarem quan estigui a la puta És ruïna. que hem dit, està promitjant... Que us follin. Com que està promitjant 17 punts per partit, hem dit, cony, i si el portem de tercer base i que promitgi 4, saps? Andrés Feliç, tio, és l'únic que manté una mica l'esperança a la penya, perquè ara ni Pau Ribas ni Tomic, tio, és l'únic que està... I 4 joves que semblen prepúbers, tio, que es veus allà jugar i dius, tio, que teniu 14 anys o què, tio? Sí, el xaval aquell que fot 4 metres, saps que és tot prim? Sí, no me'n recordo com es diu, tio. Però sembla Peter Anguila, tio. No sé, sembla mon fill, no en tinc, però si en tingués seria aquest xaval. Abans que ho facis, ojo, xurrupa. Ui, aquí hi ha tall, perquè hem dit aquí cadascú la seva sobre la Champions. Quins creus que són els equips perillosos de partir de quarts de final de la Champions? Pel Barça? Tots. No, dels que van... No me'ls vull creuar. Home, ni City, i et diria ni Paris Saint-Germain, tampoc. O sigui, preferiria el Bayern de Múnich que no el Paris Saint-Germain. I a l'Inter? Bueno, clar, que si ens fotem a dir és el que et dic. Si ho penses a dir, diràs tots per dir... No, estem d'acord amb el City. Jo l'Inter el veig... Assequible? Guanyable. Sí. Bueno, guanyable. Sí, el Benet peta el cul, però dels que segur que no em vull trobar són City i Paris Saint-Germain. Estaríem parlant de que si el City... I Madrid? És que jo he ficat City i Madrid. Madrid que vinguin, tio. Ens els trobarem a semifinals, ja veuràs. Ja t'ho recordaré, I això. farà molta gràcia. Però bueno, realment que passem a vuitens, ho doneu per assumit, no? Què passava amb... Està guanyadíssim. I tant! Això està guanyadíssim. I Napoli me la menja. No. Els van fotre 6 l'altre dia al Sassuolo, El camp del Sassuolo. Però què van al Sassuolo? Sassuolo estan... Estan al pobre, amic, al Sassuolo, no? La veritat, no sé. Diria que es salva. Nosaltres hem carregat el Getafe, tio. Ja. Saps? Ja està fet. Si li guanyen a Bordalàs, guanyen a tothom. Però la Lliga Italiana és la nova Premier ara, tio. La Lliga Italiana està guapíssima. Estan al top, aquest. Està molt guapa, el futbol real és... M'estic mandant, però... No. Futbol real i Lliga Italiana, si en una frase no pot anar. Compte perquè el Cagliari de Pavoletti l'última jornada va empatar 1-1 amb el Nàpols. Perdó, o sigui, aquesta jornada no, l'anterior va empatar 1-1 amb el Nàpols. Es que yo vaig veure com el típic reel que et posa hace, no sé, en 2006, cuando la Premier la veían 4 frikis, tío, la Serie A la mejor liga del mundo, tío, y veías allá Adriano, Zlatan... Pato. Sí, un espectacle. Pato, Kaká, ¿sabes? Maldini, Del Piero, Nedved... Alexander Pato, un altre tio que... Cuando el Pro era mejor que el FIFA, o sea, era tot coses així, dius, hòstia... Compte que el Pro ho ha fet bé per tornar a ser millor que el FIFA, que han dit... Sí, us faig la introducció. I és que ahir vam veure el juvenil A del CC Tiana els últims 10 minuts i, hòstia, és que l'emoció de veure quan Bruno Espino enganxa la vertical, Pol Abat fent les croquetetes, Armand, que no perdia un puto verd, tio. Sé que ja estem, a poc a poc ens hem anat enamorant ja d'aquest equip i d'aquesta gent, i aprofitant que ja fa un mes que amb les meves seccions a l'esquelet on podeu Yucca enamoral, doncs hem agafat aquí una cançó que ja amb el Pol ja havíem anat fotent alguna versió, doncs fotem una cançó aquí com a una mica himne altiana. No la tenim nosaltres aquí, no? La tens tu només. La tinc jo, sí. Me la sé. Hem de fer els estribillos. Saps quina cançó? La cançó de sabeu quina és, no? Jo sí, ell no ho sé. Ara mateix no, tio. Bueno, clar, no es pot dir, no? Necessitaré que la música estigui lo més alta possible, que si no... Que si no me pierdo. 3 minuts, 20 segons. Suficient, no? De locos. Què tal les rondes, com estaven? Però prou bé. Sí? Home, has arribat. Hem sortit una mica més tard i perquè anava a mirar el Maps i estava col·lapsat. Hem sortit una mica més tard.
Quina cançó? L'havia passat el link al Pol. Jo no li mataria, el mòbil. El Serà perquè t'hi amo remix, en versió karaoke. Remix DJ. La primera que et surti... Clar, jo em pensava que també li havies passat a ella. No, és que jo el telèfon de la Marta no el tinc. Tenim una relació així a distància. Una relació professional, ens veiem a l'oficina. Exacte. Hola i adéu. Jo faria un tall ràpid i dir... Sí. Fem un tall i així després ens podem insultar més als francesos. Temps de descompte. És igual. Em sentiré raríssim, tio. Sí, estàvem a la teva secció, Lluc. Fot-li, Marta, quan vulguis. Bé, és aquesta, segur? A lo millor era l'anunci de YouTube. Què hem de fer nosaltres els coros, oi? No, aquesta no és. Aquesta és del Xotis. DJ no sé què... El remix, ara. Aquesta. I te la saps de memòria, ja. Dia de partit, ja no hi ha temps per farres, un sentiment al pit que creix a matinades, un poble i un sol crit, sempre serem blaugranes, som a la festa, el que l'infern al diable, quan un amic cau, se l'ajuda a aixecar-se, igual que el 4, cobreix el 3 quan salta, arrels al poble, en el que visqui cuido, iguals i lliures, per dir-te jo t'estimo, sempre força tiana, fills de la descorxada, i que no em fa cap por dir-t'ho, jo Tiana t'estimo, sempre ho oblidaré, sempre força tiana, fills de la descorxada, i que no em fa cap por dir-t'ho, jo Tiana t'estimo, mai no ho oblidarem. Dia de partit, ja no hi ha temps per farres, un sentiment al pit que creix a matinades, un poble i un sol crit, sempre serem blaugranes, som a la festa, el que l'infern al diable, quan un amic cau, se l'ajuda a aixecar-se, igual que el 4, cobreix el 3 quan salta, arrels al poble, en el que visqui cuido, iguals i lliures, per dir-t'ho jo t'estimo, no ens rendim fins al final, la sort pel que la busca, del Maresme capital, dels ben parits i els rustes, i mai ningú no entendrà, que en el casal neix un cor, t'hi anar fins la mort, t'hi anar fins a la mort, t'hi anar fins a la mort, fins a la mort, t'hi anar fins a la mort, fins a la mort, t'hi anar fins a la mort, fins a la mort. Un moment qui no salti. Un moment qui no salti. Hòstia, que bona, Lluc, tio! Bona, Ui, m'ha fet suar i tot, cabron. Hòstia, que bona, Que bona, tio. Aquest pels amics del Tiana, pels enamorats del món, pel consell de comunicació de Tiana que em fot aquí. De savis, el consell de savis. I visca Tiana, visca Catalunya, tio, i visca el català, tio. Vull anar a veure un partit del Tiana? Ara no? Sí? De què? Ara què? Andreu, organitza alguna coseta, tio. Clar, què faig jo ara, tio? Què anem així a la bodega amb tota l'enxitxada, tio? No serà el primer cop. Tio, vaya temazo t'has tret de la subaquera, Mola, no? És que la cançó també té un puter puig, tio. La cançó és supertop, però ha sigut brutal. Vull dir, ha sigut molt... Jo què sé, ha superat totes les meves possibles expectatives. Jo m'he quedat flipant. Que sí. Llavors has fet una tornada i a la següent tornada la cosa canvia. Clar, perquè hi ha com un pont en la segona estrofa, que saps que és el ni, abans de... I aleshores aquí li fots un pont diferent i està... M'has deixat bocabadat. Sí, no, i acabar amb el casal neix un cor, tio, t'hi anar fins la mort, Ha tio. sigut brutal. Oh, i vamos qui no salti. La versió original era de Vox qui no salti, però ja aprofitant el context. S'ha de dir cosa de casa a vegades. Tranquil, que aquest no l'escoltarà perquè no hi ha cap enemic seu a la taula. Quan vingui la xeta ja veuràs. Vull dir, presumptament. Pues bueno. Està apuntat. Pues quina manera, que cabron, tio. Com has arribat i ho has patat i ara ens en anem. Jo he dit ja que arribo almenys per això, avui anem a fer això i... Ha sigut brutal.
És que a sobre nosaltres estàvem això, perfil més aviat baix, avui tranquils, ja han hagut moments una mica més d'això. Estàvem espessíssims. Sí, aquest Super puto... Bueno, jo segueixo estant, però sí. espès ha sigut avui. Correcte, però arriba ell i de cop, jo que sé, quasi es trenca el vidre de finestra. Ha sigut supermaco, tinc unes ganes de parar la càmera i veure el vídeo, que flipes, tio. Jo estic enamorat d'aquesta cançó, m'agrada tu. També et dic, s'arriba a tancar el vidre i potser salto i tot. No sé, ja per l'emoció. A part d'això, ens falten ja que tothom en sapiguem almenys nosaltres 2 o 3 càntics, tio, el Tiana, més... I això, la cançó, tu tens també una llacera en el Tintero, també, que... Jo en tinc dues escrites, sí, no sé, les portaré el següent dia. Següent dia aquí estem sols o ve algú? No, ve la ona. Ve la ona, clar. Dijous que ve la ona. Ah, clar, ho fem un dijous. Sí, aprofitant per anunciar també, no, que dijous que ve Ona Aldea, jugadora de la Queens League, com es diu, el Pio, Futbol Club Pio. Campiona de la Queens League en el Civitas Metropolitano. Sí. No faré la broma de Campi. El Civitas és el Wanda, oi? Sí. Sempre, no sé per què li van canviar el nom. Bueno, això... A ella el nom que li va quedar és la borratxa de l'equip, que quedi constància. Per això ja parlarem, ja ho direm. Sí, però de tots els convidats que han portat, segurament és el que almenys per l'àlies s'adequa més a l'entorn habitual del programa. Bueno, també és una mica l'edat, no? Aquí menys mon cosí, el Costas, em sembla menys el Marc i el Costas no ha vingut un de sobri, també t'ho dic. Correcte. El pastista, el Fran... Sí, que deixa la córrer. El Carles Campos, ja hem trasparat, però el Carles li fot el piste. Sí, el Carles Gerard de la cerveseta. Hòstia, que em va fer el registre de la penya barcelonista i m'obri el mòbil i m'ha dit, si estàs disponible t'ho faig jo. Hòstia, hi ha un servei, una entitat que faci el servei més personalitzat. Perquè t'has de registrar com a la web del Barça com a penyista. Perquè t'envien el carnet i tota la història. I perquè comptis com a que realment constes com a penyista o com a soci i la penya... Sí. Que no estàs al loro, tio. Has pagat aquest any? Un partit de xapes? Paga, tio. Has pagat aquest any? Pues jo no has de fer res, tio. És que jo crec que la penya no s'ha de pagar, no? Si ho paguen els grans, els joves no hem de pagar, tio. Jo crec. Anem molt escanyats, tio. Home, ja, jo crec que a partir dels 30 és un bon moment, però els que no arribem... Bueno, jo posaria 35, o sigui, quan tens un fill, paga, tio. Saps? Pagues quota. Si tens 50 no tens fills, tio, ets jove encara. Algun tindrà suelto per allà, algun fill tindrà suelto per allà, tio. No. Que jo espero que no, la veritat. Quan fa que no vas per València, tio? Vaig tornar un cop, des que vaig marxar he tornat un cop només. I borratxíssim tot el dia. I un dia a la teva actual... No és l'entació a l'alcohol, és explicar el que vaig fer. Clar, correcte. Sí, parlem del que veiem. No sé si... Parem ja, no? Sí, heu fet menció a les 2 parades del Polilla d'ahir, tio, quan ja ho farem això. Espectacular, Polilla, no? No, hem parlat del Tiana, hem parlat del partit en si una miqueta així ràpid. Hem esmentat, no, el fet. I bueno, hem comentat, el brindis que us follen se l'han portat Pogba avui, que no t'ho he dit. Pogba, Sí. No sé per què, però segurament s'ho mereix. Perquè l'han sancionat 4 anys. 4 anys a tomar pel cul la carrera de Pogba. Però què s'ha punxat, aquest? Testosterona. Testosterona es va punxar? Sí, flipant. Paqueta de testosterona. Si això ja ho té el cos de per si, ja ho generem, això no és dòping. És que què fot la puta testosterona? Tu això ho has estudiat, a què ajuda això? Pues t'ajuda a generar més massa muscular. Bàsicament, la testosterona és el que diferencia més els homes de les dones. Sí, a veure, que això ho sé. Ara seré superracista, ser negre no t'ajuda ja a tenir més massa muscular. Sí. Tenen més creixement més ràpid. Sí, correcte. De massa muscular, però no més massa muscular. Correcte. No és que si no la treballes no és més facilitat per, sí. I el teixit és més dur també, em sembla. Ja està, tio, és que de veritat, aquests xavals, tio. Seria el meu final, això, tio. És que de teixits durs de negres... Moltes gràcies per escoltar-nos una setmana més. La setmana que ve, com dèiem, vindrà una aldea. T'estem esperant, Ona. Ja fa molt que t'esperem, Ona. Espavila. Fitxala. Adéu, que confusione. Confront